com fas del partit? Agotador, competitiu, treballat i molt peleat i contra un gran rival. I bueno, fonamental aconseguir els tres punts i seguir en la línia de treball exigent i de treball dur i de sobretot pues, l'aportació de Xos menys, bueno, avui estava Seral, que és menys habitual, que ha fet un partit extraordinari. L'aportació de tots els Xos que al final han tingut que col·laborar durant tot el partit i al final pues, que Nico del juvenil, pues, tindre un juvenil en aquest equip, al final durant 7 o 8 minuts pues, és una qüestió molt positiva que ens alegra tot i bueno, bé, contents. Parlant del partit més enllà de la part de la puntuació, també de la part anímica i moral, i sembla que conforme s'ha donat el partit també l'espendomet és un poc major, no? Bueno, la veritat és que la segona part al final quedar-se en 10 i després quedar-se en 9 pues, i en este camp i contra este rival, la veritat és que pues al final la part final del partit ens ha costat molt perquè ens han centrat molts balons. Bueno, pues al final aconseguir una victòria així, saber manejar totes les situacions i d'aquesta manera tan sofrida i tan valenta, pues al final el sacrifici i el sofriment pues al final pues dona que aquestes victòries siguin més grans per tots, per l'equip, pel club i des de luego pels aficionats de l'Olímpic. Normalment demostrant que es pot competir contra els equips de la part alta contra rivals directes i a més aconseguim victòries importants bueno, tant de la Murta com fora de casa. Ho estem fent tota la temporada. El que està clar és que si no estem al nostre millor nivell competitiu individual i col·lectiu, a l'equip no li dona per a guanyar. Això és una qüestió que s'ha traslladat de manera molt concreta i clara a cada un dels futbolistes i si se quedem en el 6 no ens dona. Si estem mínim en el 8 tenim opcions de poder guanyar partits i de poder estar dalt. I si ara després d'aquesta victòria baixem el mínim, no ens donarà per guanyar. Per tant, això ha de ser pues, mantenir el que tenim, mantenir el nivell i els que se tenen que anar incorporant que li donen el nivell a l'equip, el nivell que necessita per a poder aspirar a estar dalt. Un moment de victòria important, però hi ha que reafirmar-la en els propers partits que són els que són igual d'importants encara que siguin contra equips de la part baixa. Bueno, com el típic tòpic, ara disfrutem aquesta victòria que és molt important, evidentment ells saben que si volem guanyar el pròxim partit des del primer entrenament del dilluns no podem pensar en altra cosa que preparar-se bé per a aquest partit i, perquè si no pensem en aquest partit tornarem al 6 i en el 6 no ens dona per a guanyar. Per tant, tratarem de treballar durant la setmana per a seguir sumant victòries que ens fan falta per a poder estar entre els quatre primers. Moltes gràcies i una bona parla. Vale, gràcies.